El pimentó és un dels productes estrella de l'estiu. No hi ha horta o bancal que no tinga, encara que siga una xicoteta plantació. Però, tot i que els podem trobar durant tot l'any en els mercats i verduleries, hem de recordar que és ara quan estan de temporada. I a més, com passa amb les tomaques, hi ha una gran varietat entre les que podem triar, veritat, David? Sí, hi ha prou diversitat en varietats de pimentons. Tu, concretament, cultives varietats autòctones tradicionals i tens més d'una. Sí, este any n'he plantat 9. Així, per exemple, podem veure el pericana, el del cuerno, després tenim 3 morros, 4 morros, tenim guindilla, tenim el pimentó padró, tenim l'anyora, n'hi ha pimentó dolç, n'hi ha prou diversitat. 9, em sembla que és groc de Mallorca també. Què tenen d'especial aquestes varietats per ser autòctones i tradicionals? Són varietats que estan adaptades al terreny, que porten cultivant-se en el clima de València durant tota la vida i estan acostumbrades a la nostra salinitat, al nostre tipus de terra, i això li aporta un sabor, encara que la producció és menor que tot el híbrid que es fa avui, que la gran indústria persegueix, la gran producció, doncs així estem conservant l'anterior. Són semilles tretes del Banc de Llavors de Generalitat Valenciana, de la UPV, del Banc de Termoplasma, i el que pretenc jo és recuperar aquests sabors, que la gent pugui disfrutar del paladar del nostre ADN, el nostre sabor de tota la vida. Doncs David ven els seus productes així mateix, recent collits, i cada dia són moltes les persones que venen a comprar-ne. I clar, ara en aquesta època de l'any, en estiu, un dels productes que més triomfa, que més demanda té, són els pimentons. Lina, tu avui has vingut a per pimentons. Quina varietat, concretament? Pues mira, el pelicana que és molt bo per a les ensalades, per al pisto, i el del cuerno, que també és molt bo per a fer-lo fregidet, senceret, i així. És a dir, tu utilitzes diferents varietats segons el plat que cuines. Claro. I quin és el que més t'agrada? Pues m'agrada el del cuerno, m'agrada l'altre per a fer el pisto, m'agrada el de 3 cantos per a torrar-lo, per a fer-lo torradet a la planxa, per a moltes coses. Moltes gràcies, Lina. Doncs el fet de tindre tantes varietats de pimentons és un atractiu fins i tot per als alumnes del curs de jardineria de l'Ajuntament d'Alzira, que avui han vingut a pegar una volteta per esta horta. Nosaltres hem estat amb ells. Què heu vingut a veure així avui? Doncs el que hem vingut a fer és a veure la part més pràctica del que estem donant al curs, sobretot per la part de David, que ens ha ensenyat un poc una agricultura més ecològica, no? Des d'un punt de vista o un enfocament més natural. Què és el que més t'ha cridat l'atenció de la visita? Pues, una de les coses que més m'ha agradat és la intencionalitat de portar un hort ecològic conforme es criava això fa molts anys. Sabies que hi havia tantes varietats de pimentó, per exemple? No, que va, avui he flipat. Hi ha una quantitat brutal i a més tot autòcton, que no ne fa falta portar res de fora. Encantats, així s'han quedat els alumnes d'este curs de jardineria amb els teus pimentons, David, que per cert, pel que veiem, cada varietat porta un ritme, veritat? Sí, efectivament. A més, jo des d'ací defenc els cultius aplaçats per a poder defendre la seva comercialització, no es planta tot alhora, però no és el mateix fer un pericana, un pimentó del cuerno, una guindilla, que fer un 3 morros o un 4 morros, que són pimentons que tarden molts més dies en fer-se degut al seu tamany i al cost del temps de producció. També te permet allargar la campanya, tindre durant més temps. Efectivament, jo trato d'adelantar-la al principi en algunes varietats i d'allargar-la en altres, perquè el que defenc és que la gent vinga i donar un poc d'educació agrícola i que la gent pugui veure els productes, veure'ls créixer i que en tot moment ne tingués creixent, crescuts i que estan a punt d'acabar ja, perquè la gent pugui dependre-ho. Moltíssimes gràcies, David. Que vagi molt bé la campanya. Doncs si no teniu encara clar quin tipus de pimentó comprar, jo vos recomano que els tasteu tots, perquè a banda d'estar boníssims i ser molt saludables, no tenen res a veure l'un amb l'altre. Ah, i per cert, són ecològics.